La sala pauada de l'Ajuntament de Vilafranca va ser l'escenari de l'acte de signatura del conveni que ha de conduir en els propers 2 mesos a la creació de la fundació que tindrà la titularitat i dirigirà la gestió de la nova escola superior del Cava i el Vi. Un equipament ubicat a l'antic edifici de l'estació onològica, actualment en obres. L'alcalde de Vilafranca, Pere Regull, va presidir l'acte que va reunir la resta de patrons fundacionals. Xavier Pier, president de la DO Catalunya, Josep Maria Albet, president de la DO Penedès, Gustau Garcia Guillemet, president de la DO Cava, Martí Soler Bordes, president de la Fundació Privada Caixa Penedès, Maria del Mar Reventós, presidenta de Codorniu, Pere Bonet, director de comunicació del grup Freixenet, i Miquel Agustí Torres, president de Miguel Torres. La Generalitat de Catalunya també en formarà part de la Fundació. Regull va destacar que l'acte suposa la garantia de creació de l'escola, un projecte que compta amb el suport del sector privat, una de les condicions que l'Ajuntament de Vilafranca sempre havia posat per tirar endavant la seva creació. L'alcalde de Vilafranca i tots els presents van mostrar-se satisfets d'aquest pas endavant. Sector públic i sector privat anem de la mà per crear un centre de referència únic a l'estat espanyol que agrupi tot el que és gestió en el món de Vi i Cava. Aquí hi ha dues coses importantíssimes, que és una, que el ple de l'Ajuntament de Vilafranca doni el vistiplau a tirar endavant la fundació, que jo crec que a la vista del suport del sector privat i públic em refereixo a la Generalitat també hi serà, jo espero que no deixem passar el tren una altra vegada. I el segon pas és la finalització de les obres. Es començaran les classes en el mateix moment en què es pugui. Una escola d'aquest nivell donarà molt a totes les empreses vitivinícoles. Pensem que el que és el màrqueting, el que és la gestió, i es farà en anglès, i això donarà una qualitat molt, molt gran per portar gent de fora i després una mica per omplir totes les mires de tota la gent que estem dintre del sector. També una bona cosa, jo penso, és començar aquesta escola amb aquesta bona relació amb Torres, amb Freixenet, i que creiem en aquest projecte. Penso que la possibilitat de tenir una escola internacional amb classes en anglès ja dona una mica el tarannà de com ha de ser l'enfoc d'aquests coneixements que s'impartiran i, per tant, molt oberts de cara al món i, per tant, necessari. Penso que és molt necessari pel sector del vi del Penedès, pel sector del Cava i pel sector del vi de tot Catalunya. Que aquesta necessitat d'una escola es veu molt evident. El Penedès avui està exportant el 25% dels seus vins i podria dir només el 25% perquè hi ha empreses que estan exportant el 80 o el 85%. I l'objectiu és que puguem exportar molt més, tant per la situació actual d'aquests moments, que encara es fa més evident aquesta necessitat, com per anteriorment, que potser ha sigut un error que moltes empreses no s'hagin dedicat a l'exportació fins que realment la necessitat ens ha apretat. Segons els acords, la Fundació Caixa Penedès aportarà 250.000 euros i la resta de patrons fundacionals es comprometen a fer una aportació mínima de 30.000 euros cadascun en el moment de la creació. L'Ajuntament hi aporta la cessió d'ús de l'edifici rehabilitat amb el condicionant que sigui destinat a escola superior amb un valor estimat de més de 3 milions d'euros. Està previst que en els propers 2 mesos es constitueixi la fundació que dirigirà l'ESCAVI, un cop el ple municipal de Vilafranca faci la seva aprovació. L'inici de l'activitat acadèmica es preveu que pugui començar l'any vinent, amb algunes propostes formatives inicials abans del mes de setembre, quan el curs començaria amb total normalitat.